la pandèmia a mi m'ha afectat de la manera que he deixat de veure gent que estava molt acostumat a veure'ls setmanalment o cada 15 dies, perquè jo soc d'un poble del costat de Vic i m'he hagut de quedar molt més aquí a Barcelona. Llavors, he hagut de conèixer més el saber estar jo sol i el saber estar amb la meva parella, que és amb qui convisc. O sigui, ha estat una experiència intensa.